No som en una estació d'esquí del Pirineu, sinó al Baix Camp, al Tarragonès, al Pitch and Pad La Figuerola, on a partir de demà passat es disputarà el primer matx Catalunya-Holanda. Malgrat la històrica nevada, que ha deixat les instal·lacions cobertes amb un gruix de neu de fins a 10 centímetres, les previsions meteorològiques fan confiar als organitzadors que la competició es podrà desenvolupar amb total normalitat. Molt bon dia des de la Figuerola. Pel que estem veient aquest matí, sembla que es compliran les previsions dels meteoròlegs. I això, unit amb les feines de manteniment que s'estan duent a terme des d'ahir a la tarda, permetrà la disputa d'aquest interessantíssim partit. L'enfrontament Catalunya-Holanda consta de 3 jornades, la d'avui divendres d'entrenament i reconeixement del camp i les de dissabte i diumenge de competició. Joan, parla'ns del recorregut que s'estan trobant els jugadors d'ambdues seleccions. Hola, molt bon dia a tothom. Doncs bé, com ja s'està podent apreciar en aquesta jornada d'entrenament, la Figuerola, que aprofita molt bé l'orografia del terreny, és un camp molt exigent, no apte per hàndicaps alts ni per persones impressionables. Sobretot l'últim forat, el 18, un autèntic desafiament. És un camp amb 2 anys de vida, d'uns 1.405 metres, distribuïts en 18 forats, dissenyat amb la intenció d'aconseguir un pitch and pad que tingui el disseny d'un camp de golf gran. En aquest sentit, abans, a micròfon tancat, comentàvem que es tracta d'un camp amb alguns desnivells pronunciats i amb uns greens molt grans, no? Sí, en efecte hi ha cops secs, des de on no es veu des del tee, no es veu el forat, i amb greens força grans pel que és un pitch and pad, protegits amb bunkers i amb caigudes pronunciades que exigeixen una gran precisió tant amb el pad com amb el cop de sortida. Bé, doncs el que farem ara, un cop acabada aquesta jornada d'entrenaments, és escoltar les impressions dels responsables tècnics de les dues seleccions. Bé, des de l'última vegada que vaig estar aquí veig que es van millorar tota una sèrie de coses que, bueno, és un camp jove encara, però s'està posant bé i és un camp que es disfruta jugant. Holanda és un país molt pla, sense desnivells, com els que hi ha aquí. Aquí hi ha força pujades i baixades, i molt boniques vistes a tot el camp. Serà difícil per a nosaltres, que estem acostumats a un joc pla. Bueno, ells agafen la filosofia del camp de pitch and pad d'Irlanda. Els camps són molt més curtets, els greens són molt petitets, tots plans, i sempre tenen la mateixa posició de bandera, la deixen al centre perquè no hi ha cap posició de bandera més. Molts pocs bunkers i ja et dic, un camp molt pla. Bé, és un camp molt bonic, molt exigent. Crec que els jugadors holandesos disfrutaran força amb la grandària dels greens. Penso que per a la competició d'aquest cap de setmana serà molt important el pad. El pad és molt important aquest cap de setmana. El golf és imprevisible, nosaltres guanyarem, però bueno, és imprevisible. L'Orange Course, el recorregut del Catalunya-Holanda, està construït seguint la reglamentació de l'Associació Europea de Pitch and Pad pel que fa a distàncies i metres totals, i resulta molt tècnic i exigent. Ara ja només queda desitjar que el temps ens continuï acompanyant i que puguem disfrutar d'un bon partit. Estem aquí per fer la introducció, la presentació de la cerimònia inaugural d'aquest Catalunya-Holanda. Doncs donar les gràcies... La jornada d'avui s'està acabant amb la cerimònia inaugural que està tenint lloc a les instal·lacions del club. El que m'agradaria remarcar és que, un cop acabada la competició, aquest recorregut de l'Orange Course quedarà a disposició dels socis i jugadors que vulguin medir-hi la seva destresa i comprovar el seu estat de forma amb un recorregut tan exigent. Què et sembla, Joan, si mentre es procedeix al sorteig dels emparellaments ens expliques una mica el sistema de competició? El sistema de competició és molt semblant al de la Ryder Cup de golf, és a dir, el primer dia es fan partits per parelles amb diferents modalitats, greensome, foursomes, i en aquest cas també greensomes, que no es fan a la Ryder, i el diumenge es fan tots els partits individuals de match play. I que disfruteu tant com podeu aquest cap de setmana.
Bé, ja ha arribat el dia i aquí tot és a punt perquè puguem assistir a aquest interessant primer maig Catalunya-Holanda. Segur que serà un bon test que ens servirà per avaluar l'estat de forma actual de la potent selecció catalana, segona del rànquing mundial i una de les poques que representen oficialment Catalunya. Així és, i la veritat és que tot i que sembla que la pluja ens acompanyarà durant tota la jornada d'avui, crec que les condicions del camp ens permetran disfrutar d'uns bons partits de pitch empat. Doncs bé, el Catalunya-Holanda ja ha començat i el primer partit de la modalitat de 4 balls ja està en el green del forat 1. En aquests moments Jaume Pallarès es disposa a efectuar un xip des del límit del green. Fantàstic. Amb aquest gran cop la parella catalana pren avantatge en el marcador. Tornem a ser al tee de l'1 per veure la sortida del segon partit, que disputen les parelles formades per Salvador Atzet i Eduard Sánchez contra Bert Olcius i Rolf Quan. Els jugadors catalans ja han efectuat els seus cops de sortida i ara són els holandesos els que estan colpejant. Joan, digue'ns alguna cosa d'aquest forat. És el forat 1, té una distància mitja, 71 metres, i no presenta gaires més dificultats, tret d'un búnquer passat al green que fa que sovint els jugadors siguin un pèl conservadors. Bé, Rolf Quan es disposa a patejar per birdie. Si emboca Holanda, prendrà avantatge en aquest partit. Veiem-ho. Doncs no, per tant es manté la igualtat en aquest partit. Veiem ara la sortida de Pilar Montero en el partit en què fent parella amb Joan Martí s'enfronten a Erma Olcius i Stephen Edwards. La Pilar ha deixat la bola a l'entrada de green a uns 10 metres de la bandera. El Joan Martí ha estat més valent amb la seva sortida, ha fet volar la bola a green deixant-la pràcticament clavada, un cop molt més tècnic el del Pilar. És el torn d'Erma Olcius que fa un cop pràcticament igual al que acabem de veure realitzar la jugadora catalana. És el que abans dèiem, la majoria de jugadors prefereixen no arriscar davant de la possibilitat d'enviar la bola passat al green al búnquer. Pel que podem veure sembla que realment la pluja no ens abandonarà en tot el dia, però veiem patejar Pilar Montero, una gran patejadora, capaç d'embocar boles com aquesta. Doncs per ben poc. Ha estat un esplèndid pat de la Pilar que ha passat a escassos centímetres del forat. El Joan Martí pateja ara per birdie, sí, va perfectament. Amb aquest birdie, Joan Martí col·loca a Catalunya amb un forat d'avantatge en aquest partit. El jugador català ha llegit perfectament la caiguda del green i pel que hem pogut veure fins a aquest forat, Catalunya comença amb molt bon peu aquest enfrontament amb la selecció holandesa. El primer partit de futbols entre les parelles formades per Marc Lloret i Jaume Pallarès i els holandesos Gert-Jan Dekker i Rolf Mulder ha acabat al forat 4. La parella catalana ha augmentat el seu avantatge a 2 forats. Ara és en Jaume Pallarès qui, després d'una bona sortida, es disposa a efectuar un pat d'uns 3 metres. Doncs no, la bola se li ha escapat per l'esquerra del forat. Aquí més el jugador holandès, que li deia al Jaume que podia recollir la bola, i és que quan els jugadors consideren que el pat que li ha quedat al seu rival no el fallarà, acostumen a concedir el cop. Ara és el mateix Dekker qui es disposa a assegurar el par. Així doncs, la parella catalana manté el seu avantatge de 2 forats. Continuem amb aquest partit, ja som al forat 6, mentre veiem la sortida de Marc Lloret perquè no ens fa 5 cèntims d'aquest forat. Bé, aquest és un forat bastant curt, d'uns 48 metres, en què s'ha de salvar una riera i que la seva entrada està defensada per un búnquer força profund. Bé, Jaume, baixa, baixa. Bé, precisament hem vist el cop del Jaume Pallarès, ha botat just al límit del búnquer, ha estat a punt de caure i l'ha deixat donada. Passem un moment al forat 4, perquè en el partit més igualat de la jornada, la parella formada per Eduard Sánchez i Salvador Atzet busca avançar-se en el marcador i, efectivament, amb aquest esplèndid pat d'en Salvador, es col·loca en un forat amunt. Som altre cop al forat 6. Gert-Jan Dekker assegura el birdie, amb el que iguala l'ha aconseguit fa uns moments per Jaume Pallarès. Aquest partit queda empatat, la pluja continua caient amb força. Ara veiem el Salvador Atzet, el forat número 6. No ha aconseguit frenar la bola, li ha quedat una mica passada a green. Aquest és en Jaume Pallarès, el forat número 7. És un forat de 53 metres, sense desnivell. Protegit a la dreta per un búnquer i a l'esquerra per 3 petits búnquers. No ha aconseguit arribar a green, li ha quedat just al límit. Aquest és el Mulder, primer cop dels holandesos, aquest forat 7. Aquest era el jugador reserva dels holandesos, està fent molt bon partit, ha aconseguit deixar la bola al centre de green, una mica a la dreta, molt bon cop, molt semblant al del Marc Lloret.
Tornem al forat 6, on ara és Eduard Sánchez qui colpeja des del tee. L'Eduard sí que ha aconseguit frenar la bola, És un cop fantàstic. deixant un pad de pocs centímetres per assegurar-se el birdie. Molt bé hauran de jugar la parella holandesa aquest forat si no volen que els catalans es distancin més en el marcador. De moment Olcius s'ha deixat un pad d'uns 5 metres. Aquest és el green del 7, el Rolf patejant per Verdi per intentar igualar el... No salva el Verdi i la parella catalana continua augmentant l'avantatge. Tornant al green del 6, el que abans li ha estat a punt de passar en Pallarès li acaba de passar a Rolf Quan, que ha anat a parar el bànquer. El Rolf, tenia una sortida molt difícil, és un green molt profund, poc green per treballar, ha estat un bon cop. Aquest és el verd, que pateixa per intentar salvar el forat, no ho aconsegueix i per tant, amb el pad de l'Eduard Sánchez, amb aquell cop tan fantàstic, la parella catalana augmenta a 2 forats el seu avantatge. Veiem la sortida de Stephen Edwards des del tee del 7, un partit que teníem una mica oblidat i que continua amb un forat d'avantatge per la parella catalana, formada per Pilar Montero i Joan Martí, avantatge aconseguit al primer forat del recorregut. Pel que es pot veure en aquest cop d'Olcius, en el green del 8, aquest green és l'únic que ha acumulat una mica d'aigua. Sí, hi havia aigua a l'entrada de green, de totes maneres no afectava massa el joc, estava la bandera a l'altra banda de green, com veiem la bola roda correctament. I Atzet, que amb aquest fantàstic pat acaba d'assegurar-se el par. Per tant, aquest partit continua 3-1 Catalunya, un dels marcadors més clars fins al moment. Doncs bé, la parella catalana formada per Salvador Atzet i Eduard Sánchez, que s'ha col·locat amb 3 forats d'avantatge davant dels holandesos Olcius i Quan estan disputant el forat 9. Què ens pots dir, Joan, d'aquest espectacular forat? Això mateix, és el forat més espectacular del camp, és el 9, l'últim del recorregut, està protegit per davant per un llac, tot el vol de la bola és sobre el llac i per darrere hi ha un desnivell força important amb uns aprops molt difícils de allà darrere. Aquest és l'Olcius, està fora de green, però tot i això pateja primer perquè en la modalitat de parelles poden escollir qui pateja primer. Veiem ara el seu company, Rolf Quan, des d'uns 10 metres. I veurem, la bola no hi va. Ara serà el torn de l'Eduard Sánchez, que té un pad pràcticament igual que el jugador holandès. I quin gran cop que acabem de veure de l'Eduard Sánchez, que augmenta l'avantatge a 4 forats. Sí, hem de dir que, tot i que semblava que les condicions meteorològiques podien afavorir més els jugadors holandesos, la veritat és que els nostres jugadors estan molt concentrats i estan jugant a un gran nivell. Suposo que els responsables tècnics de la selecció deuen estar força contents. Bé, doncs continuem al forat 9, on ara veiem la sortida de Pilar Montero. I veiem que la bola li bota a prop de la bandera, però no l'aconsegueix frenar i es deixa un pad bastant llarg, semblant al de l'holandès, Edwards. És molt difícil parar la bola aquest green. Ara és el torn de Joan Martí. Doncs precisament el que ha fet el Joan Martí. És molt difícil fer un cop com aquest, ha sigut un gran cop. L'ha deixat morta, tirant amb força alçada. I obliga a l'Edwards a ficar aquest pad, no ho aconsegueix. Per tant, el cop tan bo de sortida del Joan Martí pot ser definitiu. La Pilar Montero acaba d'embocar aquest verdi, per tant fa inútil, fa innecessari el cop del Joan Martí i augmenta l'avantatge de la parella catalana. Bé, i mentre s'està disputant el partit, veiem que l'activitat segueix al club, no, Joan? Sí, s'estan duent a terme jornades de portes obertes i un seguit d'activitats per donar a conèixer l'esport a tots els espectadors que han vingut a veure el partit. I tot i la pluja, tenim al camp de pràctiques posa gent que està interessada en conèixer aquest esport. Perfecte. S'ha acabat el partit de fútbols i veurem ara sobreimpressionats els resultats que s'han donat. Veiem aquesta panoràmica del camp, que per cert ha aguantat molt bé les inclemències del temps. Joan, per què no ens comentes com van els foursomes? Doncs sí, aquest és el primer partit dels foursomes. De moment el que s'està veient és que la selecció holandesa està aguantant una miqueta més el resultat en aquesta segona modalitat. Aquest és un pat per Verdi del Eduard Sánchez. Un partit que està donant un resultat magnífic. Aquest és el Olcius, també patejant per Verdi, el forat número 6.
l'aconsegueix i aconsegueix mantenir la diferència de Catalunya 2 amunt en aquest partit. El forat número 7, el Salvador Zet, un pat de baixada molt difícil. Fantàstic Verdi del Salvador Zet. Aquesta és la Pilar Montero, també el forat número 5, patejant en baixada, un pat molt llarg, molt difícil. Un gran pat de la Pilar Montero també, molt just de força. Pilar Montero descarrega la tensió del partit comentant la jugada amb el Joan Martí. Aquest és el Malloret, el forat número 4, també per Verdi. S'està veient uns grans partits, molt bon pitch empat. En aquest cas era per intentar esborrar la diferència del partit holandès, que portava 2 cops d'avantatge. Era el partit més complicat fins ara de la selecció catalana. I és que per part de la selecció holandesa estàvem veient cops com aquest. El debutant, el Rolf Mulder, el forat número 4, feia aquest sensacional cop. Era el veieu, que era 3 centímetres del forat. Bé, doncs veiem què opinaven els jugadors. Home, els partits d'avui han anat força bé, sobretot per l'equip han anat bastant bé. El que passa que, bueno, degut a la pluja i tal, no hem pogut donar tots el millor nivell que tenim, però el resultat ha estat bo. Han estat uns partits bastant igualats, però jo crec que la superioritat catalana s'ha demostrat, sobretot en els 9 partits que hem jugat. Bé, les primeres voltes eren molt difícils per les condicions del temps. Hem perdut el primer partit, però després hem guanyat el Fursum. Això ha estat molt especial per a en Gerhard Decker i per a mi. Era la primera vegada que jugava per Holanda i poder puntuar ens ha alegrat molt. Ha sigut fantàstic. Estem molt feliços. Las condiciones eran más buenas para ellos que para nosotros, porque ellos están acostumbrados. Lloviendo a todo llover, no perdían el control jamás. Quiero decir, nosotros íbamos rápidos y ellos aguantando, pero les hemos ganado porque están acostumbrados ellos a unas distancias, los greens más pequeñitos, estos greens son muy grandes. Yo creo que ahí ha habido, porque de superior tampoc somos tan superiores. Doncs bé, en principi, donat els resultats, sembla que hagin estat molt fàcils, però no ha estat així. Fins al final no ens hem pogut desenganxar i ha estat difícil, la veritat. I expect the Dutch team want to have a revanche. Espero la revenja de l'equip holandès. 8-1 avall no és un bon resultat. Espero jugar millor demà. We have to do better tomorrow. No, com a jugadors i membres de la selecció catalana hem d'anar a treure tots els punts possibles. I si podem guanyar-los tots. I veiem els resultats que ens quedaven per veure, en què en Folsoms hem vist l'única victòria holandesa de la jornada. I en Greensoms s'ha acabat d'arrodonir el resultat amb una victòria catalana per 3-0. El total de la jornada és de 8-1, el que assegura la victòria catalana, passi el que passi demà, en la disputa dels partits modalitat match play. I per fi el dia acompanyat en aquesta jornada de match play i hem pogut disfrutar de golf sense aigua. Què en podríem dir d'aquesta jornada, Joan? Doncs això, tot i que el resultat estava decidit, però la jornada ha estat una mica més adient, ha acompanyat una miqueta més el temps, els jugadors han pogut gaudir més del camp, concentrar-se més al joc i això ha fet que veiem, igual que ahir, molts bons partits i molt bons cops. El camp ara avui es troba en condicions perfectes, la pluja d'ahir fins i tot ha ajudat a que el camp ara estigui en unes condicions ideals i estem veient cops de les dues seleccions que potser no reflexen el resultat perquè per en dues bandes hi ha hagut molt bons partits i molt bons resultats. Quina valoració faríem del torneig en general, tenint en compte que el resultat prou espectacular, no?
El resultat, pel que fa a la selecció catalana, és un molt bon entrenament de cara a l'europeu que es disfrutarà a Dublín el setembre proper. I pel que fa a l'organització del maig, doncs, pel camp ha sigut una prova dura i molt bona, un entrenament força intens de com ha de ser l'organització d'un maig d'aquestes característiques. Precisament la climatologia que ens ha marcat tot el desenvolupament del maig ens ha ajudat a fer-hi força amb aquesta organització, a apretar amb tots aquests aspectes. I, per altra banda, hem tingut tot el tema de totes les relacions entre les dues seleccions i entre els jugadors, que ha sigut magnífic, hi ha hagut un ambient fenomenal i l'evolució, en definitiva, molt positiva en tots els aspectes. Bon dia a tothom. Good morning. Doncs bé, fins aquí la retransmissió del primer maig Catalunya-Holanda disputat al Pitch and Paddle Figuerola i moltes gràcies, Joan. Gràcies a vosaltres. Espero que ens veiem al proper torneig. I a vostès fins la propera retransmissió i els deixem amb l'entrega de trofeus. Vamos abajo todo el tiempo.